Com vos ensenyen un mapa del català com este, vos hi fixeu mai en aquell trosset minudet apartat d'allà? És l'Alguer, una ciutat de l'illa de Sardenya de 40.000 habitants a Itàlia. Però com és que hi parlen català? I com lo parlen? Des de quant de temps? Dialectes, història de la llengua. Mane? He sentit l'Alguer? Home, la meva terra, jo també hi voldria participar. Home, si és Miquel Graneri, quant de temps? I tant que me pots ajudar. I tant que sí, Xaic, pots preguntar-me el que vulguis. Gràcies, ara no me ne record. Ah, sí, això. Per què se parla català a l'Alguer? Per a començar, hauríem de fer un viatge a través del temps fins al segle XIII, quan el papa Bonifaci VIII va aconseguir que el rei de la corona d'Aragó, Jaume II, signés la pau d'Anyani, la qual va posar fi a la guerra de Sicília entre la corona d'Aragó i el regne de Nàpols i va suposar el dret de conquerir Sardenya. Ara bé, este dret no es va formalitzar fins uns anys més tard, el 1324, quan el futur rei Alfons el Benigne pren possessió de l'illa enfront de les repúbliques de Pisa i Gènova. És a partir d'aquest moment que a l'illa hi venen molts de pobladors catalans. Com? Tota l'illa sencera? Mare mia! Ma, com és que sola l'Alguer se parla català si l'han conquistat tota? Home, que no hi ha acabat encara. Tampoc cal aquesta, Perdó, m'he excedit. Puc continuar? Tranquil, minyó, continua. En aquell moment, la major part de població de l'Alguer i de l'illa era sarda, malgrat el domini de la corona d'Aragó. De fet, durant la guerra veneciano-genovesa, i també anteriorment, se produeixen diverses revoltes de la població sarda juntament amb pisans i genovesos, que, entre d'altres, acaben quan Pere el Cerimoniós, rei de la corona d'Aragó, assetja la ciutat de l'Alguer. La població autòctona, després d'alguna rebel·lió més, l'any 1372 és expulsada i la ciutat és repoblada íntegrament per catalans, a diferència de la resta de ciutats de Sardenya, probablement vinguts del Penedès i del Camp de Tarragona. I per això se diu que és català oriental? Pel que veniven d'allà? Efectivament. Ma l'alguerès no és tarragoní, no? Lo parlem de manera diversa. És clar, home, no te m'avances. A veure, ara t'ho explico. Primerament, cal tindre en compte que han passat gairebé 7 segles de l'arribada del català a Sardenya. Ha patit molts de canvis. En segon lloc, a partir dels segles XVI i XVII, a l'Alguer hi va haver una alta immigració sarda, sobretot ramaders i agricultors. Això va provocar grans canvis en la llengua parlada de les classes baixes, mentre que els nobles i comerciants no van rebre tanta influència. I això no us agradava al sard? Has de saber que el català era la llengua de l'administració, de la classe governadora, fins l'any 1643. La documentació era en català i les classes altes no es relacionaven amb les baixes. Ara, la llengua que sol prevaldre és sempre la de les classes baixes, per la quantitat. I l'alguerès està molt influït pel sard, igual que el sard, que també té moltes influències catalanes. Ah, ara ho entenc. I no has parat de parlar del català i del sard, però l'italià? Per què no l'has mencionat si parlem d'Itàlia? Bé, no es fa servir l'administració fins al 1764. A partir d'aleshores també s'introdueixen italianismes, evidentment. Ah, i també no m'hauria de deixar de dir, tot i que és una mica anecdòtic, que la llengua de l'administració sarda va ser el castellà entre el 1643 i el 1764, pràcticament 120 anys. No en sabeva a res, i amb tantes influències de tantes llengües diverses, encara se pot considerar que és català? No s'ha pogut formar una llengua diferenciada després de tants d'anys i tants de quilòmetres de mar de distància? Bé, decidir si són la mateixa llengua o no, moltes vegades no sols depèn de factors lingüístics, sinó també de polítics, socials i històrics. Va haver-hi un llarg període en què es va perdre la relació entre els territoris catalanoparlants i l'Alguer, que va durar fins a finals del segle XIX. El primer intercanvi de cartes entre intel·lectuals catalans i algueresos va ser el 1869, encara que poca gent ne va ser conscient. El 1902 se crea la primera associació catalanista de l'Alguer. Anys més tard, 2 erudits algueresos participen al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana i generen molt d'interès. Este catalanisme alguerès se centra en l'agrupació de la Palmavera, la qual va anar evolucionant fins a l'esclat de la Primera Guerra Mundial. Hi va haver un intent per part de l'IEC de restablir relacions, però la dictadura no ho va permetre.
A partir dels anys 50 i 60 se van reprendre aquestes relacions gràcies al retrobament de l'Alguer i els Jocs Florals, que reunia catalans, valencians i balears. Cullupa! Quantes coses! Que bel tot això, aquests vincles culturals i històrics. Quina llàstima que se perdi, veritat? Sabies que només un 18,5% dels algaresos parlem habitualment en català? I tant que ho sé, i damunt d'aquest 18,5%, un poc més de la meitat afirmen parlar alguerès combinat amb l'italià o altres llengües. I aquestes dades són d'una enquesta duta a terme fa 9 anys. Que quantes enquestes s'han fet a l'Alguer de l'ús de l'algarès? Que jo sàpiga un parell, el 2004 i el 2015, per la Generalitat de Catalunya. Aleshores se poden paragonar les dades, veritat? Sí que se poden comparar. I no són bones. Hi ha hagut una davallada percentual tant en el coneixement escrit com en l'oral. Crec que més val que no te'n diguis res, ja ho buscaràs. I no hi ha res de bo? No té futur? Aspirarà? Morirà? Bé, va, miraré de no ser pessimista. Hi ha dades positives. La més destacada és que el 77,2% de la població resident a l'Alguer afirmava que volia que el català fos el seu idioma únic, principal o secundari en el futur. Una xifra molt més alta dels que ja ne tenen coneixements, que actualment és un 30,7%. A més, deixant de banda l'enquesta, l'any 2018 se va impulsar una llei de les llengües de Sardenya per a protegir-les. També, moltes entitats promouen la cultura i llengua alguereses, com Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, l'Obra Cultural de l'Alguer i el Centre de Recursos Pedagògics Maria Montessori. Al final, el futur de l'alguerès dependrà de la sensibilització de la població envers la llengua i les polítiques lingüístiques de l'administració local. Seria interessant tindre dades actuals per a veure l'evolució. M'has dat esperança. Ho diré a tothom. No tenim de pèl de la llengua. Tot l'Alguer ho té de saber. Me'n vaig. A mos veure. Xeca, espera, que encara no he acabat. Boi? M'ha deixat tot sol? Bueno, en fi, per acabar, no vos ha fet curiositat la manera de parlar de Miquel? Va, que bon faig 5 cèntims a veure què n'opineu de la seva parla. Primerament, l'alguerès forma part del bloc oriental, encara que hi ha debat, ja que no fan vocals neutres, sinó A, possiblement pel contacte històric en l'ossard. Per exemple, diuen pare, nebot, cases... Actua igual que el català central, però canviant la neutra per la A. Ara bé, hi ha casos en què no fan neutralització i pronuncien E com en occidental, sobretot en italianismes o mots cultes o compostos, com per exemple veritat. També ho fan en la lletra O, moto. Com en certs dialectes, l'alguerès distingeix la V baixa de la B alta, vi. El que és més curiós de l'alguerès, el fet que el distancia de les altres varietats del català, són les consonants. En funció de diversos contextos, poden canviar moltíssim. La D i la L entre vocals se transformen en R, com per exemple a ruró, per a dir rodó, o ururà, per a dir olorà. Per tant, els mots com vila o vida se pronuncien igual, vira. La L esdevé R si va precedida de consonant i la R esdevé L seguida de consonant, com per exemple, per a dir plou diuen prou i per a dir porta diuen polta. El grup RN se transforma en L perquè segueix el següent procés. De RN passa a LN i la N finalment cau. Per exemple, infern és infel i hivern és hibel. Les consonants palatals se despalatitzen a final de mot o a final de mot més S. En lloc de dir fill, diuen fill, aquell per a aquell i, per exemple, anys per a anys. Però no entre vocals, poden dir filla i banyar perfectament. També són molt típiques les metàtesi, és a dir, els canvis d'ordre de consonants, com per exemple prove o trenda. Un altre factor de l'alguerès és que ha perviscut l'article definit masculí clàssic del català pronunciat neutralitzant l'u, l'us. També tenen un sistema de demostratius i possessius molt curiós, com podeu veure en aquest quadre. Un altre tret destacat és l'imperfecte indicatiu. No existeixen formes acabades per ia, sinó que se copia la primera conjugació. Craieva per a creia, llegiva per a llegia. També és exclusiva la conjugació del present d'esse. Jo so, tu ses, ell és, nosaltres sem, vosaltres seu, ells són. Sempre el verb esse com a auxiliar en alguns verbs. So anat, són estades, seren enrabiats. L'alguerès no té passat ni simple ni perifràstic. Són substituïts pel perfet. Conserven alguns mots del català antic, anomenats arcaïsmes, com ara llong, que vol dir llarg, sardismes, com ara cascar, anca, italianismes, sécol, assai, companyoro, castellanismes antics, osento, mesa, dueño, i té un tractament particular de molts mots, significats nous, com ara afinestrar, batiar o alt de la ronya. Espero haver posat un poc de llum a la foscor sobre l'Alguer. Si mai aneu a Sardenya de viatge, no dubteu a visitar l'Alguer i mirar de parlar català en algú. Potser alegreu a més d'un alguerès o algueresa. A mos veure!
Matarranya magistrat i la gran terra de l'Ebre.